Benvingut i benvinguda sigues a Medita en Valencià. Un espai per a retrobar-te i disfrutar de la teua essència. Amb la conducció de Nascu i la música de Rafa Navarro. Encetem el 2023, moment de sembrar les intencions de l'any. Però qualsevol propòsit que puguem fer-nos, siga ara o en qualsevol altra època de l'any, no serà possible si no passa per dins de nosaltres. Avui et convidem a encetar l'any sense més expectativa que la de deixar-te ser. Troba un lloc on pugues estar tranquil·lament durant uns minuts i agafa una postura còmoda. Tanca els ulls i posa tota la teua atenció en el centre del teu pit. Agafa aire lentament i porta'l al centre del pit. Sostén-lo i expulsa'l amb calma. Novament, agafa aire amb suavitat i nota com els teus pectorals s'expandeixen amb la inhalació. Sostén-la durant uns segons evitant qualsevol tensió i allibera l'aire amb molta calma, observant com tot s'aquieta dins de tu. Una última vegada. Respira i de manera lenta i conscient plena el teu pit fins la màxima capacitat. Sostén l'aire tot el temps que pugues i observa el teu interior. Ara, expulsa'l amb calma, lentament, i et quedes en un estat de relaxació absoluta. Imagina ara que a l'altura del cor, en el centre del pit, apareix una xicoteta llum clara. És molt xicoteta, té la mida d'una minúscula gota d'aigua, però concentra dins una energia molt potent. L'univers sencer encapsulat en el centre del teu pit. A poc, la llum clara va augmentant el seu volum, sense perdre consistència, i es converteix en una esfera que ocupa la zona interna del teu estèrnum, expandint-se cap al cor i els pulmons. Et quedes uns segons observant la concentració energètica i et meravella notar la vibració de la llum dins de tu. En este punt, amb la consciència reposant en el teu pit, engrandint-se a cada instant, visualitza com de l'esfera de llum naixen uns filaments que s'enfilen cap als teus braços. Nota com l'energia es va trenant per dins, passant pels muscles, descendint pels colzes i els avantbraços, fins a ocupar l'interior de les teues mans, des de les monyiques fins a la punteta de cada dit. Notes una escalfor des del pit fins a les mans, tal vegada un formigueig, causat per la llum que impregna cada racó del seu recorregut. Trasllada la teua consciència plena fins a les mans, on concentres tota l'energia, i nota com l'escalfor és tan real que fins i tot traspassa la barrera de la pell. Visualitza ara les teues mans còncaves, o si prefereixes en el plànol físic, junta-les en forma de recipient. Perceps un flux d'energia circular entre les dues mans i es va creant una esfera consistent que notes com agafa pes.
Vas obrint les mans per sostindre la bola energètica que s'expandeix, tant que has d'obrir els braços per deixar-li espai. Has creat des de la font del teu pit una gran esfera que gravita davant de tu i ara pots retirar les mans i els braços. L'energia creada es manté estàtica, amb un moviment vibracional constant, a l'espera de rebre la teua presència. Es tracta d'un portal, una porta circular que pots travessar per a entrar en el 2023, siga avui el dia que siga. L'única condició per a poder accedir és fer-ho des de l'essència, sense roba ni sabates, sense pell ni monyo. Estàs preparat, estàs preparada. Has obert el camí amb la teua pròpia llum i per a endinsar-te en este portal no et cal més que la teua ànima. Deixes enrere els prejudicis, els pensaments que et bloquegen i el temps anterior que ja no hi és. Vas a un nou present, a un ací i ara de plenitud, sense expectatives que eliminen les possibilitats precioses que se't presenten. I entres sense dubtar. Només traspasses el portal, te trobes en un espai infinit on rebossa la llum clara, la mateixa que tens dins teu i amb la qual estàs experimentant una pau immensa. Estàs en el 2023 i no hi ha pressa per ser el que no eres. No hi ha ànsia per arribar on no estàs. No hi ha por de brillar conforme eres. Un ser de llum que comença a ser conscient de les seues infinites possibilitats. Riu, balla, canta, respira, juga amb la vida des de la plenitud de cada instant, amb la il·lusió de descobrir allò que se'ns presenta. Este és el millor propòsit que ens podem fer per al 2023 i per a la resta de la nostra existència. Disfruta uns minuts d'aquest estat i emporta't la sensació de l'experiència al plànol físic del dia a dia. I recorda que pots tornar sempre que vulguis. El camí ja l'has obert. Que tingues un bon dia.